abans d'acabar, no volguera deixar de donar les gràcies a gent que ens ha apoyat per a fer aquestes embolades en les que a vegades se clavem. I bé, en primer lloc, volguera un aplaudiment molt especial per a la nostra companyera Nines, que ha sigut la inventora de tot això. Sense el seu esforç, avui no estaríem així. Bé, per supost, a tots els músics que són una colla de professionals com la Copa d'un Pi, especialment els que han vingut de fora i que també ens han ajudat molt, gràcies a ells. Molt especialment a la meva cunyada, Maria José Alcaina, que és l'autora de la traducció del llibre d'aquesta òpera de l'anglès. I bé, ha fet una feina molt important. A Francesc Alcaina, tots el conegueu, i Andreu Collado, que són els responsables de fer aquesta traducció tan fenomenal al valencià. I bé, el que està allà dalt en el foco, que està tot el rato, que no em deixa veure res, bé, que és Javier Baixauli, gràcies. I per supost, a tots vostès per haver vingut esta nit. Andreu Mulder, que ens està gravant, ja m'oblidava d'ell. Bé, gràcies a tots, bona nit.